Hola, em dic Núria. Estudio enginyeria a la Universitat de Lleida i aquest dijous toca festa. Però sabeu com em fan sentir a vegades quan surto? Ei, preciosa, vols prendre alguna cosa? Et convido. On vas, xata? Què fas sola una noia tan guapa? Vine, mi reina. Això és assetjament sexual, una conducta masclista que es pot donar treballant, estudiant, de festa o al carrer. A la Festa Major de l'Estudiantat de la UDL rebutgem els comportaments sexistes i discriminatoris, perquè volem una UDL lliure de masclisme. Us presentem el Punt Violeta, l'espai de referència durant la Festa Major perquè qui pateixi, observi o vulgui posar en coneixement alguna conducta masclista pugui fer-ho, informar-se i demanar ajuda. Ens dones un cop de mà? Necessitem persones compromeses com tu per formar un equip d'agents de prevenció, per evitar les actituds i agressions masclistes a la Festa Major de l'Estudiantat de la UDL. Comptem amb tu? Fes la festa lliure. Festa agent. Si vols participar, envia'ns un correu a centredolospiera@cdp.udl.cat i a consell@estudiantat.udl.cat.